Soc en Conan Edogawa. Quan era en Shinichi i anava a l'institut em van obligar a beure'm una poció que em va fer encongir. Ara semblo un estudiant de primària, però ningú no em guanya quan es tracta de fer deduccions. Us demostraré com es resol un misteri. El cas d'avui, un tren d'alta velocitat està a punt d'explotar. L'explosió del tren d'alta velocitat! Però, pare, on s'has vist això d'afaitar-se el tren el dia que es casa el teu millor amic? És que no canviaràs mai? Què vols que faci? M'he adormit perquè vaig acabar tard de la reunió amb un client, entesos? Excusa, estàs adormit a l'entrada perquè anaves borratxo. T'he deixat venir perquè t'hi has entestat i ara em claves un sermó? Home, la festa de casament és a Kyoto, oi? Esclar que volem venir, que sí, Conan? Sí. I per què ha hagut de venir ell, també? Què vols, que el deixem sol a casa? Oh, oi que són noves aquestes sabates, Conan? Sí, me les ha regalat el doctor Agassa. Mira, t'he preparat un invent fantàstic. Són un parell de sabates superxut. Si xutes la pilota amb aquestes sabates, el criminal sortirà disparat. L'electricitat i la força magnètica estimulen el punt de pressió del cos i fan augmentar la potència muscular. I les ulleres? Ah, sí, ja les tinc. I he instal·lat un minimicròfon. Segur que et farà servei. Vols dir que funcionarà quan el necessiti? També ens havíem d'emportar aquests marrecs a la festa? No pateixis, ja m'han pagat les despeses del viatge. Valga'm Déu, com són els pares d'avui dia. Conan, anem a xafardejar pel tren. Segur que serà molt divertit. Anem? Sí! Els pares d'aquests nens són un problema. Però on són els pares d'aquest d'aquí? Encara no ens han fet ni una trucada. Ostres, Me'n vaig al lavabo. no sóc un gorrer per gust. La culpa de tot això la tenen aquells homes. Em van fer veure aquella poció estranya que em va encongir el cos. Són uns... Són ells. Ara tinc l'oportunitat de robar-los la poció. Quan torni a ser en Shinichi Kudo, un detectiu adolescent, revelaré tots els vostres actes criminals. Prepareu-se! Però què coi hi deuen fer en aquest tren? Sembla que estiguin esperant algú. Ara és el moment d'enganxar el minimicròfon del doctor Agassa al seu seient.
aquí. Surt del mig, sisplau. No he fet res. Segur? A veure... Ex! Conan, ets un nen molt dolent. No hi ha dret. Sempre ens toca el rebre per culpa de nens dolents com tu. El xiclet s'embolica i es fica al cendrer. Així. No tindré problemes per sentir les veus des d'aquí. Conan, has de prendre exemple d'ells. Molt ben fet, nens. Sempre ens portem bé. Anem. Ai. Conan, coneixent-te, no era només una entremaliadora, oi que no? Digue'ns, quina arma secreta és aquell xiclet? Són espies aquells dos o són assassins? Seria divertit que ho fossin, però només els volia fer una broma. Ah, sí? Sí. Quin avorriment. Ostres, quin nen tan ensupit. Va, nois, anem a voltar pel tren. Sí! Sí! Em sap greu, noi, sóc un avorrit. Aparta't, nen. Què passa? No ho són. No són els homes vestits de negre. M'he equivocat. Que burro que sóc. Renoi, ara han canviat la cartera per una maleta. Això em fa mala espina. És molt estrany que hagin agafat la maleta per equivocació. Ja ho tinc! Faré servir el micròfon del doctor Agassa. Va dir que si ajustava la freqüència amb aquest dial, una ona especial estimularia el meu timpà i que ho podria sentir fins i tot amb les ulleres posades. Ara ja puc fumar. El sento. Hi ha una cosa aquí. Ostres, És un xiclet. quina sort. Ha sigut un negoci fàcil, oi, company? No cridis tant. No pateixis, home. No en sent ningú. Imagina't, 4 milions només per portar aquella cartera. Què carai hi havia a dins? Informació sobre el mercat de l'or. Si l'utilitzem bé, guanyarem molt més de 4 milions. L'altre deu estar allà pensant en la fortuna que guanyarà i mirant el paisatge des de dalt per últim cop. Per últim cop, dius? En aquella cartera negra que li hem donat, també hi ha una bomba d'alta tecnologia que explotarà al cap de 10 segons de rebre un cop. Una bomba! Així, si li cau la cartera... Aquella informació és molt important. Segur que la tindrà ben agafada. A més, la bomba també està programada per explotar a les 3:10. És una bomba de rellotgeria? No ben bé. Quan arribi l'hora, activarà automàticament el detonador sense adonar-se'n. I al cap de 10 segons es produirà una explosió múltiple. Què? Múltiple! Múltiple. 64? Vols dir multiplicar 8 per 8, 64? Esclar! 8 per 8, 64. 8 per 9, 72. Quin espant que m'ha donat aquest nen, coi de marrec. Nagoya. Apixitada, anem. Sí.